Soc feliç sense ser ric. Nosaltres la felicitat la portem a dins. Sempre he viscut en una casa de pagès, soc l'hereu de la casa del Molí del Mig. Té més de 28 generacions d'antiguitat. Ens trobem que a la propietat hi ha una part, que és la part de les oliveres, que estava molt abandonada. I llavors em vaig decidir fer una recuperació, tornar-les a la vida. Són oliveres que me'n dono compte que tenen més de 500 anys. I emocionalment és com recuperar les antigues generacions que han passat per la casa. Nosaltres ens en donem compte que al recuperar les oliveres hi ha moltes oliveres que són una varietat única, que és la vera. La fa diferent, és cultiu ecològic, cultivada dins del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt, l'Obac. Això la fa única.